Aquest any, l'àrea de cooperació del Consell Comarcal d'Osona ha fet 10 anys. 10 anys que hem estat donant subvencions a les diferents entitats de la comarca perquè desenvolupessin els seus projectes de cooperació per tot el món. I hem pensat que la millor manera d'agrair-ho era donar-los veu perquè ensenyessin a la població de la comarca d'Osona i al món els diferents projectes que han fet. Així que enhorabona. UGT d'Osona va començar la cooperació aquí a la comarca a través dels seus lligams que té amb l'associació Mica Masic. El que vam poder tirar endavant va ser un projecte de cooperació i de desenvolupament turístic a la zona del Hoceima, Nador i el Parc Nacional del Hoceima. Assessoraven a tot aquell que volgués participar en transformar la seva casa en una casa de turisme rural. Val la pena perquè veus que pots ajudar a un territori que té els recursos però a vegades no té les eines o no els hi faciliten les eines o no les pot aconseguir per poder-ho desenvolupar. Ruanda va néixer l'any 2014 a partir d'un viatge que vaig fer a Ruanda i allà em vaig donar compte de la realitat que vivien els nens amb discapacitats físiques i mentals. Els projectes que volem tirar endavant són el d'acabar de construir una escola. Llavors tenim un grup de 15 nois i noies i el que voldríem és que tinguessin una formació per poder entrar al món laboral. La cooperació val la pena per poder dur a terme tots els projectes que en aquest cas la nostra energia té pensats per ajudar al màxim de nens possibles. Vàrem començar a fer tot aquest treball amb una associació que en diem Roda Boc. Vàrem crear una escola maternal, pous d'aigua i ajudar-los a crear empreses. La nostra manera d'entendre la cooperació és aportar estructures que s'autosubvencionin allà i fer molta campanya aquí de sensibilització de la gent. I ens n'hem sortit de veritat, d'això. La Fundació Humanitària Doctor Trueta va néixer a Vic l'any 1993. Hem pogut portar a terme 3 projectes a l'Havana, a Cuba, i és un centre de paràlisi cerebral infantil. Al Perú, a la província de Celendín, ajudem a capacitar persones per ajudar les poblacions rurals en temes sanitaris. A la República Democràtica del Congo, on les Germanes Carmelites de la Caritat hi han construït i gestionen un dispensari amb funcions també de centre de maternitat. Val la pena fer cooperació per construir una societat més justa. L'objectiu de fundar IANAPI va ser crear una acció. Els projectes que ens va aprovar el Consell Comarcal, que un anava sobre un tema d'una ludoteca per tot el tema d'educació amb nenes i adolescents, i l'altre el reforçar el teixit cooperatiu, que vam deixar un projecte muntat per nenes i adolescents i un reforçament cooperatiu de les mares i que, d'una manera o d'una altra, va tirant pel seu compte. Val la pena la cooperació quan la cooperació es basa primer en escoltar. Insolàfrica va néixer fa 6 anys. Nosaltres treballem a Kribi, al sud del Camerun, és una ciutat de la costa. El primer projecte que va fer Insolàfrica a Camerun va ser l'escola d'infermeres i infermers i ara, fa unes setmanes, un mes, va obrir el centre de salut i, per últim, també s'està formant el centre de materno-infantil per atendre les dones i els infants d'allà de Camerun. La cooperació nosaltres pensem que és treballar amb ells, que és treballar per ells. En aquests moments nosaltres portem fets ja 14 projectes a Estelí, Nicaragua, i d'aquests 14 projectes tenim aproximadament unes 330 famílies beneficiades. Era un projecte que en diem de fondos revolventes, consistia en donar 10 gallines i un gall a cada família i després una truja prenyada. És treure persones del que és l'extrema pobresa i aconseguir que aquestes persones tinguin una vida més o menys digna. La Fundació CACCU va néixer arrel d'uns contactes que teníem amb Cuba amb el sector del cacau. S'han anat creant diferents escoles. La primera va ser la de Cuba. Es van fer escoles a Mèxic, a Venezuela, al Perú. La cooperació és una forma més de fer-nos més sensibles.
Mans Unides va néixer arrel d'unes dones d'Acció Catòlica que li volien declarar la guerra a la fam. Hem tirat endavant 2 projectes, un a Etiòpia per millorar les condicions sanitàries i l'altre era a Hondures per ajudar a l'economia de dones camperoles. El fet de poder arribar amb els vostres recursos fa que aquests projectes es puguin portar a terme més ràpidament i amb més eficàcia. Del voluntariat hem anat fent totes les activitats en els països són Bolívia i Equador, que es treballa des de Creu Roja Catalunya junt amb d'altres, i el que es treballa és el desenvolupament d'aquests països. També el 2008 des del Consell Comarcal vam finançar un projecte d'ajuda humanitària amb una emergència que va ser a la Xina. Preguntar-nos si cal fer cooperació és preguntar-nos la pròpia existència de la Creu Roja, perquè tant actuem de la mateixa manera a nivell local que a nivell internacional. Celebrem 10 anys amb el Consell Comarcal d'Osona. Treballant Impulsant projectes de cooperació d'Osona al món.